tirar adelante y... L'associació de veïns assegura que aquest augment de la inseguretat va començar a partir del mes d'octubre, moment en què es va fer el traspàs de competències als Mossos d'Esquadra. Afirmen també que si la comissaria de la policia autonòmica no estigués tan lluny, aquests fets disminuirien. Per això demanen més presència policial a la zona i una comissaria de barri. Nosotros pedimos una mayor presencia, pedimos que se haya unos datos comparativos de los hechos delictivos que se han hecho desde octubre. En primer lugar, de esta legislatura, en relación a la legislatura, los efectivos policiales, ¿cuántos había? Porque nos han dicho los Mossos de Escuadra y la Guardia Urbana que hay más efectivos que antes. Quiero saberlo. Aquest bar que tinc darrere ha patit en poc temps tres robatoris, tot i que l'últim només va quedar amb un intent. En els últims mesos, aquest establiment, com d'altres bars i comerços de la zona, han estat víctimes d'aquest tipus de delictes. Fue por la noche, de madrugada. Entraron y, bueno, rompieron la ventana, cristales... Intentaron llevarse las máquinas, pero no se llevaron nada. Nos han entrado por allá atrás, nos han entrado por adelante. Esto es pues un continuo. Un continuo durante un año, pues cuatro veces. Y hace otro año, el año anterior, pues me parece que fueron otro par de veces. O sea, en total seis veces. Des del districte de Sant Martí s'assegura que s'han pres mesures i que ja s'han produït detencions. És evident, diguem-ne, que això ha creat una alarma per part, diguem-ne, dels propietaris, especialment dels bars de la zona. Alarma que, evidentment, nosaltres hem contestat de forma immediata, doncs, amb més cotxes patrulles i, a més, amb una feina, diguem-ne, de detenir a les persones responsables d'aquests fets. L'entitat veïnal ha convocat una assemblea on hi seran presents els responsables dels Mossos d'Esquadra del districte i de la Guàrdia Urbana.